Les primeres representacions dels Tres Reis a Barcelona van ser a les processons del Corpus del segle XIV. Formaven part de les representacions que feien referència a l'Epifania. Ara bé, les primeres cavalgades són de finals del segle XVIII i es van fer de manera intermitent fins al principi del XX. Durant el primer terç del segle passat, la cavalcada s'organitzava amb finalitats benèfiques. Es va interrompre durant la guerra del 1936 al 1939. El 1942 es va reprendre per iniciativa de l'Ajuntament. El 6 de gener de 1916, Frederic Joandó Alegret va fotografiar la cavalcada de Reis que desfilava pel barri de Sant Gervasi i Vallcarca. La festa la va organitzar l'Associació de l'Àrbol de Noel per repartir joguines als nens necessitats. Com relata la crònica de La Vanguardia de l'endemà, la cavalcada va ser molt nombrosa. Va començar a les 9 del matí i va acabar a les 12 al Cinema Trilla, on es van repartir més de 5.000 regals, a banda de mocadors i peces de roba.